Benvinguts a una nova temporada de Mosaic. Sens dubte vos volem oferir els millors reportatges des d'avui de l'Església Catòlica. Així que començam parlant del que ha estat la casa aquest estiu per a molts nins i nines, les colònies. Concretament, han visitat el casal de colònies del Sagrat Cor i hem parlat amb Miquel Fullana, director del casal, que ens ha contat com passen un dematí. Hola, bon dia, benvinguts a l'Institut de Colònies del Sagrat Cor. Som Miquel Fullana, director de les colònies del Sagrat Cor, i vos convido a passar tot el dia el nostre per veure tot el que fem. Aquesta casa de colònies la van adquirir les religioses del Sagrat Cor a principis dels anys 70 i va començar a servir per rebre grups que venien a convivències, venien a fer colònies, les primeres colònies, i després ja la nostra escola, l'Escola del Sagrat Cor, ja en concret, enguany fa 33 anys que van començar aquestes colònies d'estiu i contínuament cada estiu hem anat fent tot el mes de juliol dedicat a les colònies. Bé, el nostre dia és llarg, perquè comença de matí, des que els nins se'ls de crides de matí, damunt de les 8:30, 9, i s'aixequen, fan la seva neteja personal, després berenen, arreglen un poc les instal·lacions i comencen les activitats. I estan repartits el dia en distints blocs d'activitats. L'objectiu dels monitors en relació amb els nins i en realitat l'objectiu de les colònies, perquè fa tant d'anys que ho feien cada estiu, és l'educació integrada en el temps lliure. És a dir, volem d'aquesta manera mostrar un altre tipus d'educació distint a l'habitual i formal que seria l'escola, i per tant els nins poden viure aquesta experiència de venir aquí, d'estar amb els companys, de passar un parell de dies visquent amb els companys, convivint, i per tant també l'objectiu d'educació en el temps lliure i de convivència són els dos principals que marquen les colònies i són els que els monitors intenten fomentar. N'hi ha que és personal del centre, mestres o personal assistent de servei del centre, i després també venen molt de monitors que són antics alumnes del centre, que inclús quan eren petits ja vengueren de colònies aquí, a les seves colònies dels seus cursos, i ara que són grans s'han tret la titulació de monitors i venen a fer de monitors. I també cada any en tenim un parell que són monitors en pràctiques, que han estat fent el curs de monitors durant aquest curs passat, i ara fan les seves pràctiques per obtenir el títol. I per tant tots estan relacionats amb el centre i això també fa que l'unió i l'objectiu de les colònies se compleixi més, perquè ells l'han viscut com a nins i ara el viuen com a monitors i per tant això li dona més profunditat a les colònies. Bueno, l'experiència és que jo vaig començar des de molt petita, del Sagrat Cor, i l'experiència hi ha molta diferència. Quan ets nins vius les colònies d'una altra manera, amb il·lusió, les novetats que passen, no saps a què vens, i és com una experiència molt guapa. Quan vens de monitors també tens una altra experiència molt guapa perquè transmeteixes el que tu has viscut durant molt d'anys a les colònies com a nina. Intentes que els nins ara visquin el mateix o millor el que vas passar. Jo, en aquest cas, quan vaig jo passar molt bé, m'ho vaig passar molt bé i res, això és la diferència, jo trobo. Fem un parell de Jocs Olímpics, vàrem obrir una hamburgueseria, vàrem fer medalles, vàrem pintar vàrem decorar la casa, vàrem fer jocs aquàtics. Per jo el que més m'ha agradat ha estat l'hamburgueseria.
Hi havia taules amb patates, hamburgueses, i agafàvem, fèiem una rotllana i menjàvem. Des de l'any 86, jo cada any venc a Galilea, estant embarassada, sense estar-hi, i enguany per primera vegada el meu fill ve de monitor, que ell tenia molta il·lusió, 3 anys ell volia per tots els medis poder venir i enguany ho ha aconseguit. I jo normalment procurant fer un menús que als nens els agradi. De totes maneres sempre hi ha qualque nen que queda un poc queixós, però normalment sempre compensam. Aunque sigui molta feina, per jo no ho és, perquè a part que a mi m'agrada molt estar a la cuina, són nens que han passat per parvulari, perquè jo a l'escola estic a parvulari, i llavors quan passen a primer ja no tenen tant de contacte amb ells, però quan llavors venen aquí me recorden i jo a ells, i la veritat és que m'agrada molt, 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 però. Cuando era pequeña venía a estas colonias como colegial, como alumna, y se vivía de otra forma, se disfrutaba de otra manera, pero la verdad es que ahora es una forma de estar conectada con lo que era el colegio y las vivencias aquí en Galilea, y me encanta verlos disfrutar como disfrutan y poder formar parte de esto. Till you don't know, wait till you know, sure, when you will wait too long, we will be gone. Educar els infants no és una tasca fàcil, es necessita tendresa, paciència i uns valors que transmetre. Aquest és el camí que precisament segueixen les serventes de Jesús del Sagrat Cor. Nosaltres hem volgut visitar la guarderia que tenen al convent i conèixer de més a prop la seva tasca.